Un gran nombre de nens i nenes van participar dilluns passat, vigília de Nadal, a la festa del Cagatió, que un any més es va encarregar d'organitzar Acció Cultural Es Viver. Enguany, la principal novetat ha estat el canvi d'ubicació d'Estió de Blanes. Així, després que el passat 8 de desembre es va celebrar la tradicional festa de benvinguda a la plaça dels Dies Feiners, se'l va traslladar a la cruïlla del carrer Raval amb la plaça Verge Maria, en lloc de fer-ho, com fins ara, a la plaça d'Espanya o, si ho prefereixen, a la plaça de la Gent Gran. Segons Ferran Pujades, aquest nou emplaçament ha anat millor que el dels anys anteriors. A veure, aquest any l'emplaçament, opinió de l'Ajuntament, ens van dir que allà a la plaça Gent Gran hi quedava bé, però com que posaven les paradetes quedava molt arraconat i ens van donar la possibilitat de portar-lo fins aquí. Creiem que és una bona ubicació també, que la gent li ha agradat, és un lloc molt de pas, aquí tots els botiguers del voltant ens han dit que sempre estava ple de gent, ple de nanos sobre el tió, doncs fent-se fotos i disfrutant del tió, i creiem que és una cosa encertada i intentarem doncs, ja a partir d'aquest any doncs, continuar en aquest emplaçament. De fet, aquest any ha estat el desè consecutiu en què Acció Cultural Es Viver s'ha encarregat d'organitzar aquesta tradicional festa nadalenca, que han volgut que recuperés el protagonisme que havia perdut. Veient la participació que va tenir la festa de dilluns passat a la tarda, es pot dir que el seu objectiu s'ha aconseguit. Sí, com sempre, com cada any, la tradició del tió és una tradició molt nostra, que ens la sentim molt nostra i des d'allà fa molts anys que es viu bé, doncs el tió popular sempre el porta i hem anat arrelant aquesta tradició en el poble, tots els nens ja l'esperen cada any i és una cosa que ens emplena d'orgull i cada any doncs, ho tirem endavant. La festa del Cagatió es va allargar dilluns passat des de les 5 de la tarda i fins les 7 del vespre. Ja, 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 ja,